Pues bueno, J. Bordoy és un projecte que neix per la necessitat de gravar els meus temes originals i inicialment comença amb en Tommy, un exmembre de The Wheels, i varen gravar en el seu estudi, que és en el teatre, un teatre de Calvià, i realment ha nascut per gravar els meus temes originals i d'aquí vàrem apuntar-nos a l'art jove i aquí estem. I què creus que suposarà haver guanyat l'art jove de creació musical? Pues haver guanyat l'art jove, la veritat és que ha estat una sorpresa i el que per mi és més que res és una bona empenta de tirar cap endavant i seguir treballant amb els meus temes propis i fer millor música cada dia i a més és una ajuda econòmica molt bona. Bueno, estàs preparant un EP o manco un parell de temes per poder ja sortir que la gent vos conegui una mica més, no? Exactament, bueno, de fet tenim 5 temes gravats i ja masteritzats que estan a l'espera de sortir. Segurament avui pugui el primer, que es dirà Summer to Remember, que ja el pujaré i d'aquí 10 a 14 dies estarà disponible i llavors tenim uns 3 o 4 més a la cua per acabar i també treure ja com a singles. Si haguessis de definir l'estil de J. Bordoy, com ho definiries? Pues ho definiria com una espècie d'indie rock soul, perquè jo he tocat molt de blues i m'agrada molt el soul i crec que tinc aquesta essència, però és bastant alternatiu. A partir d'aquí creus que hi haurà més actuacions? Sí, de fet ja estem treballant amb això, en tenim més actuacions i bueno, un dels premis també de l'Art Jove és que tindrem 2 actuacions, una és a un festival de prestigi, que nosaltres creiem que sabem quin és, anem a veure si tenim sort, i l'altra és a la Fira B, però també estem cercant altres bolos per començar a fer, però que necessita una banda més fixa.